permetran que em tregui la mascareta per dir-los, vaja, per dirigir-me a vostès. En primer lloc, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre que ha sortit del forn fa ben poc sobre la nova geografia de Catalunya post-Covid i que és obra de molts autors, però que té el marxamo, té l'empremta de la Societat Catalana de Geografia, que és una de les nostres societats filials més actives, la qual cosa vol dir que m'alegro molt de ser aquí, amb el seu president, amb alguns dels socis de la societat i amb tots vostès. Donaré primer la paraula al senyor Josep Oliveres, que és el president de la Societat Catalana de Geografia. Endavant. Senyor Joan Domènech Ros, president en funcions de l'Institut d'Estudis Catalans, Jesús Burgueño, coordinador director de l'obra que presentem, Núria Benach, autora d'un dels capítols, Oriol Nelo, delegat de l'Institut d'Estudis Catalans a la Societat Catalana de Geografia i també un dels autors del llibre. Bona tarda, que faig extensiva també a les autores i autors del llibre que són presents a la sala i a totes les altres persones que ens heu volgut acompanyar en aquest acte, sigui directament aquí a la sala o sigui que ho esteu veient a través de YouTube. És motiu de satisfacció que després de tants mesos de no veure'ns de manera presencial i fer-ho només a través de la pantalla de l'ordinador o del mòbil, ens puguem trobar aquí per presentar un llibre que de forma indirecta tracta d'aquesta pandèmia que ha suposat una important barrera o obstacle en el nostre mode de vida quotidià. Al llarg d'aquests mesos, la malaltia i la mort han fet estralls entre familiars, amistats i altres persones conegudes. Encara que retorni a formes de fer anteriors, el record d'aquests anys, especialment el passat, l'any 2020, serà per tots nosaltres inesborrable. Toni Jut, en el seu llibre El món no se'n surt, que molts de vosaltres haureu llegit, es referia al món que hem perdut per preguntar-se a continuació què cal fer, intentar esbrinar les coses que vindran. En certa manera, en aquesta obra de la nova geografia de la Catalunya post-Covid, es vol fer un repàs a diferents temes, sens dubte importants, de la geografia de Catalunya, per veure què ha passat en els darrers anys, com l'epidèmia pot haver incidit en el tema, què pot passar i algunes de les coses que es podrien fer per millorar la situació del nostre territori i la nostra societat. La idea d'aquest llibre va ser del Jesús Burgueño, després d'haver deixat en hibernació la idea de fer una geografia de Catalunya molt acadèmica, amb molts temes i la participació de molts més autors i autores que en l'obra que teniu a les mans. La idea inicial partia de les diferents sessions que des del curs 2014-2015 es van celebrar en format de taules rodones per commemorar el cinquantenari de la primera edició del primer volum de la Geografia de Catalunya de l'editorial Aedos que va dirigir Lluís Soler Sabarís. Aquesta obra, la de l'Aedos, en tres volums, bellament editada, amb múltiples mapes i rellevants fotografies, va tenir un alt interès social. Esperem que aquesta obra també tingui interès per la nostra societat. Moltes persones d'aquest país, completament alienes als estudis acadèmics de geografia, van poder llegir i entendre l'estructura física i humana de Catalunya, així com les seves connexions. Va contribuir també a enfortir el moviment comarcal i influir en el desenvolupament d'altres ciències, especialment en els primers treballs d'economia regional, en Josep Maria Montaner i Pasqual, Ernest Lluc, l'Eugeni Giral. Gràcies a la geografia de l'Aedos, la ciència geogràfica prenia a Catalunya una bona visibilitat i rellevància. Però des dels anys 60 del segle passat han ocorregut moltes coses i especialment en els darrers 20 anys, després d'aparèixer a l'editorial Ariel i en castellà, Catalunya, un anàlisi territorial que va coordinar la desapareguda Roser Majoral. Ens calia presentar de nou una anàlisi de diferents problemes que Catalunya com a regió geogràfica, formació social, nació històrica, nació interior, nació seques, diguin-li com li diguin, experimenta. El nostre projecte seguia les directrius donades per John Fraser Hart, president de l'Associació de Geògrafs Americans, que en un memorable discurs assenyalava els avantatges de la geografia regional pel seu valor educatiu únic tant pels joves com pels adults
i com a mitjà de coneixement de les condicions i de la interpretació de les realitats complexes. Coneixement de les condicions i de la interpretació de les realitats complexes. Seguíem també el pensament de Derek Gregory quan afirmava que necessitem saber algunes coses més sobre la constitució de les formacions regionals, de les articulacions regionals i de les transformacions regionals. En aquest cas, especialment, de les articulacions i transformacions que ha experimentat Catalunya en els darrers anys, en el present segle XXI, i les possibles incidències que la pandèmia hi pot tenir. Es tractava d'analitzar diferents temes, posar-s'hi a fons per poder desenredar la trama de l'ordit. La trama, ja saben que són els fils que van de vora a vora i l'ordit els que van de llarg a llarg, de dalt a baix, i d'aquesta manera identificar els fils més importants que marquen el dibuix del teixit. Demostrar la capacitat de la geografia i de les geògrafs i geògrafs per explicar causes i conseqüències en el territori dels esdeveniments que passen al nostre marc de vida i relacions habituals. La idea del Jesús Burgueño d'associar aquests problemes amb el fenomen de la difusió del virus de la Covid-19 ens va semblar encertada als membres de la Junta de Govern, de la societat, i a l'autor de la idea se li va encarregar de coordinar el projecte i dirigir-ne la seva execució, cosa que creiem ha fet amb moltes hores de dedicació i també d'encert. Per iniciar l'empresa proposada es va formar un petit consell per l'edició format per un vocal de junta representant de cadascuna de les universitats catalanes amb ensenyaments de geografia. Sobre el primer llistat de temes que el coordinador presentà, s'efectuaren alguns canvis i posteriorment es cercaren socis i sòcies que haguessin treballat en el tema. La tasca no va ser fàcil perquè hi hagueren persones que, per raons d'altres treballs compromesos, declinaren la invitació. Es posà cura en fer una distribució de tasques el més raonable possible, però de l'estructura de l'obra ja els n'hi parlarà el coordinador. Per part meva, afegir que ens hagués agradat donar cabuda a més autors i autores, però hi havia especialistes que no coincidien amb els temes triats, tant dels àmbits de la geografia física com de la humana. I, per altra banda, s'havia limitat el nombre de pàgines i també teníem limitat el pressupost. Cal desitjar que puguin sortir noves iniciatives per incorporar amb noves motivacions escrits de geografia que ens permetin conèixer millor el país on vivim. El llibre vol sortir de la caixa tancada dels treballs acadèmics perquè sigui assequible i entenedor per tots els que sentin interès pels temes estudiats. Es tracta de retornar la ciència geogràfica a la societat, explicar i no només descriure per comprendre algunes de les transformacions dels darrers anys accentuades per la crisi econòmica amb derivades polítiques que tots coneixem i a la sanitària provocada pel virus. És una explicació reflexiva perquè dona referències, ofereix fets i dades, presenta problemàtiques, relaciona temes, teories i observacions directes, per tant és una explicació estructural, teòrica, però és també una explicació compromesa, perquè en la major part dels capítols, per mitjà dels coneixements, s'assenyalen possibles camins per resoldre situacions. La nova geografia de la Catalunya post-Covid remarca diferències geogràfiques entre unes i altres àrees del país, que poden venir donades per la situació geogràfica. La situació geogràfica, ja deia l'Estòdar, que la major part dels països hi ha terres altes i terres baixes, i no és el mateix els que estan a les terres altes que els que estan a les planúries. Poden haver diferències per dèficits històrics en equipaments i infraestructures, pel capital territorial disponible, etc. etc. Diferències socials que, com demostren el Joan Checa i l'Oriol Nego en un recent article a Urban Studies, estan relacionades amb la segregació residencial. Però, com assenyalava David Harvey ja fa més anys, en els anys 70 del segle passat, aquestes es sostenen en les diferenciacions socials motivades per les diferències de rendes i les relacions de producció. Per acabar, m'agradaria remarcar que el llibre no fa una síntesi geogràfica analitzant uns temes. La síntesi se l'haurà de fer cada lector, s'hi fa mirada escrutadora i interrelaciona les imatges que els abundosos mapes proporcionen. Perquè els mapes ben fets, com la dita diu, parlen per ells mateixos. I jo crec que en aquest llibre els mapes estan ben fets. Desitjo que el llibre sigui del seu interès. Felicito a totes les persones que hi han intervingut.
Escòs qui els parla, i anhelo que en el futur noves publicacions siguin en paper o en format digital, ajudin a donar visibilitat a la nostra tasca científica i transmissora de coneixements, al mateix temps que proporcionin pautes per entendre com tenim el país i on som. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jesús Burgueño, que ha coordinat l'edició del llibre. Endavant. Moltes gràcies. Exacte, tenim una altra imatge. D'entrada, voldria assenyalar que aquest és el llibre que en fa 20 dels que ha anat publicat la societat pràcticament en aquest segle. És a dir, que anem més o menys a raó d'un per any. I per aquell que no conegui la col·lecció, doncs convido a fer-ho, perquè segur que hi troba temes, altres temes que també són d'interès. De fet, tanquem aquest curs accidentat, igual que l'anterior, amb una presentació de llibre, i compto que iniciarem el següent curs amb una altra presentació d'un altre llibre, el que en farà 21, i que a la vegada també hauria de ser motiu per presentar el que es veu en primer terme, que encara no hi ha hagut ocasió, en relació amb una altra nova geografia. En aquell moment va ser la nova geografia que venia de França, de la mà de Pau Vila, i ara és la nova geografia amb el doble sentit de que és un nou estudi i de que és una nova realitat territorial la que tenim, la que ha canviat, la que està en profunda transformació, doncs aquesta nova geografia post-Covid, no? En funció de les diverses crisis en les que hi som immersos. Ja s'ha parlat una miqueta de l'origen del llibre. Sí que voldria assenyalar que no és fàcil arribar a temps, perquè en una publicació en paper, amb tot el que comporta de procés editorial, sigui oportú en el temps. No? Això amb una publicació digital és molt més fàcil, i si és individual encara millor. Però es tracta d'una obra de 440 planes, 64 autors, 28 capítols, més introducció i epíleg, una seixantena de mapes, 23 col·laboracions breus, és a dir, és un llibre que comporta molta feina, una feina que vam començar, com s'ha dit, fa un any, més o menys, quan, en una de les conferències obligadament remota, vull dir, telemàtica, amb l'Oriol Melo, amb l'Albert Esteve, el director del Centre d'Estudis Demogràfics, i jo mateix, vam fer una primera aproximació des de la geografia a la situació que s'està vivint, ara fa un any, el juny de l'any passat. I a partir d'això, doncs, va haver-hi aquesta idea de reprendre la idea d'una geografia de Catalunya, però en comptes de fer-ho amb un esquema més clàssic, centrar-ho en les crisis, en les diverses crisis en les que som immersos. Per descomptat, la crisi sanitària, no, avui en dia no se'n fan topografies mèdiques des de la geografia, almenys a Catalunya això no és freqüent, però sí que hi ha coses a dir des del món de la sanitat, des de l'organització del desconfinament, etc. No? Hi ha diversos temes, la repercussió, per exemple, com han viscut el confinament les dones d'una manera més complexa, etc. Hi ha diversos temes que sí que tenen una relació estreta amb la crisi sanitària. Després, evidentment, en paral·lel hi ha la crisi econòmica. Amb això tenim molts més experts, no? En cadascun dels rams, el turisme, les activitats primàries, la indústria, per tant, la mobilitat, el transport, per tant, totes les repercussions de caire més aviat econòmic. Però no volíem perdre de vista que, abans de la Covid, la crisi que teníem en mente era la crisi ambiental, l'emergència climàtica, i aquesta també hi havia de ser present, també per fer presència en el llibre dels geògrafs que tenen més tirada cap a aquesta altra temàtica o aquest altre enfocament, perquè els que estem a la Junta considerem, o els que estàvem, considerem que la geografia, el seu valor és aquesta transversalitat i incorporació de diversos temes, de diversos enfocaments i d'aspectes ambientals i aspectes socials. No? Per tant, de cap manera volíem deixar de banda la qüestió de l'emergència climàtica, que aquí hem volgut donar-li un caire més ampli com a emergència ambiental.
D'altra banda, hi ha la nostra crisi particular, la nostra, el que aquí hem anomenat l'atzucac polític, la crisi política que viu Catalunya, que també des de la geografia se'n fan aproximacions a la geografia política i que sense tanta extensió sí que volíem que també hi fos present. I després hi ha el món urbà, en el qual les crisis tenen sempre especial repercussió i que a més és l'entorn en el qual l'anterior gran crisi econòmica ha deixat més petjada per la, en tant que crisi d'inici com a d'alta-baix immobiliari. No? I d'això encara en tenim prou testimonis avui en dia. Per tant, aquests serien els 5 blocs en els que s'ordenen els 28 capítols. El llibre, des del punt de vista material, doncs, era un repte per nosaltres. Estem, per exemple, no havíem fet mai un llibre a tot color en la societat, no? I això és tot un altre llenguatge. El grafisme, s'ha volgut cuidar la imatge al màxim, però són coses, hem trobat amb coses noves. Per exemple, nosaltres sempre treballem amb una lletra serif i de cop i volta amb la sans serif doncs, vas descobrint coses. Ostres, aquesta lletra a les primeres galerades queda una mica massa grossa de conte infantil. L'hem de fer més petita, el mateix cos que la revista, però al canviar de tipografia no funciona igual de bé, les versaletes queden ridícules. Bueno, qüestions del dia a dia del món editorial, però que en tant que feina voluntarista nostra doncs et trobaves per primera vegada. I el color, que sempre dona molts mals de caps, treballant, per exemple, amb l'ordinador amb RGB i després el pas, en canvi, a la impressió amb quadricromia, doncs sempre hi ha desajustos difícils de controlar. Hi ha, deia de passada, 23 col·laboracions breus. Per una banda, els autors dels capítols d'entrada tenien l'opció de fer-ho individualment, de forma individual, o doncs, contactar amb un altre col·laborador i fer-ho a dues a quatre mans, més ben dit, o també a tres bandes, fins i tot. No? Això d'entrada. Els capítols, alguns són d'un sol autor i d'altres de diversos autors. I a part volíem que hi hagués un complement, un apunt breu d'una qüestió relacionada amb cadascuna de les temàtiques, amb la intenció també de que fos un llibre que permeti aquesta aproximació, que no és naturalment la d'una novel·la lineal, que te l'has de llegir del començament fins al final, sinó que hi vagis arribant en moments puntuals amb un capítol, un altre, un complement, un mapa. Els mapes et permeten pensar el territori i relacionar l'un amb l'altre. Doncs aquesta fluïdesa, aquesta flexibilitat d'aproximacions en el llibre que permeti que, per exemple, al llarg de l'estiu, doncs ara miraré aquesta part o les qüestions que més interessin d'una manera, ja dic, molt flexible. Un exemple de col·laboració i un exemple de mapa. La cartografia l'hem volgut, efectivament, cuidar molt. Entenem que és una de les aportacions del llibre, incloure 60 mapes, que a la vegada fossin diversos en estils, diversos en concepcions. Tenim una enorme eina de treball en la geografia, que és la cartografia, i que ens permet arribar a un públic molt ampli i no l'hem de desaprofitar de cap manera. Llavors, utilitzar llenguatges diversos, formes diverses d'expressar les coses, que no fossin tots mapes de coropletes per municipis, etc. És a dir, mostrar la riquesa de la potencialitat de la cartografia, i això s'ha fet doncs, gràcies a la participació del Servei de Cartografia i SIC de la Universitat de Lleida i en particular a la participació de Josep Ramon Mòdol, present també a la sala, per tant, que ha tingut total disponibilitat, perquè igual arribava un dissabte al vespre i, ostres, que hauríem de provar aquest mapa que està a 300 punts, aviam si hi ha 600 punts, doncs cap problema. Per tant, era un dels agraïments obligats. L'altre és el propi maquetista de l'obra,
un altre, afortunadament, un altre soci, per tant, un geògraf, l'Enric Sorribes, empresa Geotech, que sap el que té entre mans. És molt diferent, això és un... Vull dir, tenir un interlocutor que sap perfectament amb quin material està treballant, doncs també és un luxe i el resultat crec que està a la vista, com en anteriors publicacions de la societat. I cuidar tots els aspectes visuals. Dins de la cartografia, un últim apunt, també hem volgut assajar, en relació a la crisi sanitària, una altra possibilitat d'expressar les dades estadístiques. L'estadística ens porta a utilitzar les unitats administratives, però en el cas de Catalunya són una mica incòmodes per molts aspectes, perquè 947 municipis són molts per fer un mapa i sobretot molt desiguals. Entre l'enorme municipi de Tremp i la rodalia de Castellfollit de la Roca, per posar dos extrems, o de Ciutat Badia, de Badia del Vallès, perdonaran, doncs hi ha un abisme que cartogràficament és molt incòmode. 42 comarques, doncs ja anem millor, però potser és massa simple en molts casos. Llavors hem volgut també, en alguns mapes, una mica com a assaig, fer una divisió intermèdia amb les àrees bàsiques de salut, amb un filtre, és a dir, amb una simplificació, agrupant les zones urbanes, per exemple, totes les àrees bàsiques de Barcelona, que són moltes, amb una sola, amb un sol municipi, i així teníem 192 unitats estadístiques que permet una lectura a la vegada detallada i a la vegada també simplificada. Cuidar les fotografies, tant de tot tipus, també la foto aèria, és clar, l'ortofoto, en aquest cas, comparant la diferent cobertura vegetal que té grans implicacions en la hidrologia, en l'escolament d'aigua, en la retenció, en definitiva, d'aigua pluvial, també doncs, aquesta de caire urbà, i tot amb el tancament i amb l'obertura d'una portada i una contraportada que considero que també estan molt reeixides, amb un altre col·laborador ja conegut de la societat, en Raül Gesalí, que és el nostre dibuixant de còmic de capçalera i que realment ha fet dues propostes molt suggeridores per obrir i tancar aquest llibre i al qual també doncs, manifesto el nostre agraïment. I res més, doncs, hem pensat sempre que ens fan falta geografies de Catalunya, que hem de fer esforços de síntesi, de balanç, que també el món de l'ensenyament ho necessita molt, i això ens permet actualitzar doncs, presentacions de geografia en el món de la secundària i que els geògrafs ens hem de fer veure i explicar el que fem i la diversitat dels temes que fem i que som doncs, uns professionals amb els que cal comptar perquè potser per aquesta visió transversal, àmplia de la realitat ens ho peguem o esbrinem claus per entendre com funcionen les coses d'una manera més complexa que no pas amb la superespecialització. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Núria Benach, que és una de les autores del llibre. Endavant. Bé, bona tarda a tothom, a tots i a totes. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat a la presentació d'aquest llibre, que no cal dir, em fa molta il·lusió de participar-hi. I sóc cantant que autora, però també els comentaris que faré doncs, els faré en tant que lectora, un cop vist el resultat d'aquest llibre. Voldria referir-me sense repetir massa cosa del que ja s'ha dit i es dirà, voldria referir-me breument a tres aspectes relacionats amb aquesta obra. La primera, en relació al tipus d'obra que tenim entre mans. Després voldré parlar una mica de qui som els autors de tot plegat i finalment em voldré referir també al paper que la societat ha tingut amb tot això. Parlant del primer aspecte del tipus d'obra, tant el president com el Jesús, els que m'han precedit, ja s'han referit que tot arrencava
de l'antecedent, del gran antecedent de l'EDOS i dels 50 anys de la publicació i dels esforços que vam fer, perquè jo, en aquell moment jo era vocal de la Junta, per donar-li rellevància i per pensar també quina geografia faríem si la féssim avui. I amb això hi anem a donar voltes i voltes i voltes, perquè l'EDOS tots la coneixeu, és un antecedent molt, molt, molt potent, insuperable, segurament en el seu estil. I això de fer-ne com una nova EDOS, una actualització, era una cosa una mica complicada, perquè no només havia canviat el món que estudiem, sinó que havia canviat la manera en què ho fem. Tot plegat explica perquè aquells intents, malgrat que van ser intensos i ben fets, jo crec que no van acabar de quallar. I amb això arribem a la pandèmia. Tantes vegades es diu que la pandèmia ha estat una oportunitat que sí per repensar-nos, no sé què. Jo no hi crec molt, però sí que és veritat que aquesta crisi, aquest trasbal, si voleu, jo crec que en aquest cas ha permès, permeto dir, repensar una mica què podríem fer sense tenir un model en ment, sense tenir el pes d'aquella mítica EDOS i fer alguna altra cosa. Jo crec que ens ha donat una motivació de fer alguna cosa amb certa aire de necessitat de fer-ho, d'enfrontar directament tot això que estava passant sense sentir-nos obligats, com tantes vegades ens sentim nosaltres acadèmics, haver d'explicar-ho tot sol que sap i s'ha sabut sempre sobre determinada qüestió. El resultat l'ha explicat el Jesús. El resultat és un llibre que té una organització radicalment diferent del que tindria, diguéssim, una geografia regional tradicional. L'he explicat. S'organitza amb 5 crisis o 5 reptes, com diu l'Oriol Neló en l'epíleg del llibre. Tot i amb això, no és un llibre conjuntural. Per això l'hem fet en paper, suposo, si no seria una obra digital més, no? I no és un llibre conjuntural, sí que reflecteix i es refereix als canvis immediats, allò més recent, òbviament amb la perspectiva suficient per entendre què és el que ha canviat, per poder-ho explicar. Però tot plegat fa que els temes que s'hi tracten tinguin molta actualitat, que sí que es refereixin a allò que ens està preocupant realment i que ho faci més des d'una òptica problematitzadora, però també des d'una òptica geogràfica. Jo crec que això és l'aspecte més important. No només és un llibre que està molt ben fet, el Jesús ho ha explicat, sinó que és un llibre realment, penso jo, molt, molt interessant pels geògrafs, des de la geografia, pels geògrafs i geògrafes, sinó, i també molt més enllà. Estem aportant la nostra òptica sobre tots aquests problemes. La segona qüestió, la que em volia referir, sobre a propòsit dels autors, no és que pretengui parlar en nom de ningú, ni molt menys, sinó simplement la meva impressió vista al llibre. Aquest llibre s'explica en el, no sé si es diu pròleg, però a la introducció. Òbviament compta amb un nombre molt gran de persones que han col·laborat. D'alguna manera és una mostra molt àmplia de la geografia catalana, molt àmplia i molt diversa. També s'ha explicat que no hi és absolutament tothom per limitacions òbvies, no? Però és diversa amb temes, amb enfocaments, amb el llenguatge que s'utilitza. Però tot plegat ens dona com una mena de fotografia, no sé si relativament completa, diria jo, de la geografia catalana, cosa que també és un valor d'aquest llibre, no? Com és la geografia catalana el 2021 i què som capaços de fer. També voldria referir-me a un aspecte que té a veure amb el gènere, si voleu, amb la perspectiva de gènere, amb la incorporació de la perspectiva de gènere en aquest llibre. Bueno, si parlo d'autors o d'autores, hi ha una proporció de geògrafes no gens menyspreable, res de paritat, però vaja, déu-n'hi-do, podria ser més. En tot cas, aquesta qüestió és un procés que anem assolint progressivament. També m'ha cridat l'atenció, i no m'hauria de cridar l'atenció, el llenguatge inclusiu que s'utilitza en aquest llibre. Dic, no m'hauria de cridar l'atenció perquè hauria de ser el normal, però si em crida l'atenció és perquè no sempre el trobem, i menys en llibres de geografia. Això és mèrit dels autors i autores, també és mèrit de la feina d'edició que s'ha fet sobre el llibre, m'imagino. I més important que tot això és que la perspectiva de gènere està present en molts d'aquests capítols.
Molts temes on el gènere sempre ha estat important i determinant, i és també en relació a alguns capítols que aborden temàtiques més relacionades amb la crisi sociosanitària, amb la crisi de les cures, etc. Però, com deia, la perspectiva de gènere és alguna cosa que anem assolint de mica en mica, és un procés, i en tot cas jo crec que aquest llibre doncs, n'és també un pas en aquest sentit i una bona contribució. I parlant dels autors també i del que hem fet i del llenguatge que hem utilitzat, també m'agradaria referir-me en que, per indicació dels editors o del coordinador de l'obra, més ben dit, ens va demanar que utilitzéssim un llenguatge que s'entengués, que no féssim el que fem sempre, allò que tenim tant per mà, no? Que trenquéssim una mica aquesta cotilla acadèmica. No sé si ens n'hem sortit, espero que en part sí. M'agradaria pensar que sí, i jo sempre he pensat que el rigor que ens exigim no té per què anar acompanyant necessàriament d'un academicisme innecessari. La geografia, ho ha dit el president, només començar, la geografia ha de ser útil. Els geògrafs i les geògrafes tenim a la mà una eina molt valuosa que a vegades em fa la impressió que nosaltres no valorem prou. I potser és per això, em temo, que de vegades la societat tampoc no valora la geografia en el que val. La geografia ha de ser útil, ha de ser atractiva, perquè ho pot ser i ho és, ha de ser rellevant per la societat i ha de parlar un llenguatge que la gent entengui. I no ho dic en el sentit de divulgació, no estic parlant de fer una obra de divulgació, i aquesta no ho és. És una obra que s'entén molt bé, però no és una obra de divulgació, és una obra que aporta molt. I si el llenguatge s'ha d'entendre és precisament per la rellevància social que li volem a la geografia fora de les parets de l'acadèmia, diguéssim. Per tant, jo crec que aquest llibre, a part de ser, ho he dit abans, és un llibre molt interessant per tothom, que explica moltes coses que ens ajuden a entendre els canvis que estem passant, però també és un llibre, jo crec, que aporta una reivindicació molt seriosa de la utilitat i la rellevància de la geografia. Jo el llegeixo així, i aquest és un, em sembla que és una contribució molt important en aquest sentit. I finalment, la tercera qüestió de la que volia parlar, a propòsit del paper de la Societat Catalana de Geografia en tot això, clar, la societat ha tingut l'empenta, després de totes aquestes vicissituds que hem explicat, ha tingut l'empenta per fer aquesta nova geografia de Catalunya. No sé si hi ha gaires institucions ni universitats que poden fer una obra com aquesta. És molt difícil reunir geògrafs i geògrafes de diverses universitats, de diverses especialitats, amb diferents orientacions, de diferents generacions. No és habitual que ens trobem com ens trobem avui, com ens hem trobat en aquest llibre. No és habitual ni en actes universitaris, ni en congressos, ni en publicacions. Lamentablement, penso jo, el món acadèmic tendeix a fomentar les separacions, de tant en tant algunes col·laboracions, òbviament, però tendeix més aviat a fomentar doncs, certes divisions. No cal dir el goig que és veure aquesta sala amb tants amics i amigues, amb tants geògrafs de diferents universitats i de tants camps de saber diferents. Volia acabar simplement dient que la societat catalana ha tingut en aquesta ocasió, com l'ha tingut moltes altres vegades, un paper molt important en reunir-nos, en reivindicar el paper de la geografia i en fer treballs valuosos i d'interès col·lectiu com aquest que avui presentem. Jo només em resta que felicitar la societat per aquesta iniciativa, a la Junta, al president i no cal dir al coordinador de l'obra, que ha fet molta feina i, com s'ha dit, molt ben feta. Res més, gràcies. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Oriol Nel·lo, que és membre de l'Institut i delegat de la seva secció a la Societat Catalana de Geografia i autor, a més, de l'epíleg. Endavant. Moltes gràcies, president. Bona tarda a tothom. Siguin les meves primeres paraules per agrair molt cordialment l'amable invitació per intervenir en aquest acte. Vull agrair també a en Jesús Burgueño la seva proposta d'escriure un epíleg per aquesta publicació magnífica. No? Per mi ha estat un honor
que no us deu poder justificar per altra raó que per allò que ni deien el triste privilegio de la edat, no? Ja li vaig dir amb en Jesús que quan comencen a demanar-te pròlegs i epílegs, això és signe inequívoc que personalment estàs més a prop del segon que del primer. Dues paraules només sobre el contingut del volum i les implicacions que per les polítiques públiques que al meu entendre se'n deriven. No? Deia la Núria ara fa un moment que les crisis potser poden ser, potser no sempre, poden ser una oportunitat per repensar-se, malgrat els tràngols que comporten. No? El que fan les crisis és que tendeixen a fer visibles les contradiccions, les tensions, aquells aspectes que la quotidianitat, l'habitud, les mistificacions amagaven o negaven. No? I això és particularment interessant perquè d'aquesta consciència, d'aquest obrir els ulls, si li volem dir així, se'n pot derivar al seu torn un impuls personal o col·lectiu per actuar, no? Per emprendre accions, ja sigui per fer front als problemes immediats, però també les causes de fons que han generat la crisi. I la situació creada, penso, president, no? per l'actual pandèmia provocada pel coronavirus, doncs n'és una mostra. No? I les activitats que ha fet aquesta casa, que ha fet l'Institut al voltant d'això, doncs en són un aspecte ben clar. Ha provocat una reacció, no cal dir científica, en el camp de les vacunes, etc., però en molts altres camps de repensament. I en aquestes circumstàncies la geografia aporta dades, anàlisis, propostes particularment interessants, que són oportunes, que són útils, perquè, en particular, perquè els factors especials han tingut, com tots sabem, una importància particularment rellevant en el desenvolupament d'aquesta crisi. En els orígens i la difusió de l'epidèmia, en les mesures adoptades per limitar els contagis, en els intercanvis necessaris per desenvolupar i aplicar les vacunes, etc. I en aquest sentit, crec que la lectura dels assajos que s'apleguen doncs, en aquest volum posa en evidència un seguit de reptes de present i de futur que l'epidèmia ha evidenciat amb gran força. I la resolució dels quals resulta essencial, crucial, tant per la societat com pel territori català. Quins són aquests reptes? Jo diria que en podríem esmentar cinc. No? El repte del poblament i els usos del sòl, el repte de la mobilitat, el repte de la cohesió social, el repte de la sostenibilitat i el repte del govern del territori. Forma, funció, cohesió, metabolisme i govern, si ho voleu dir d'una manera més abstracta. Em sembla que aquests són els reptes fonamentals que des de la perspectiva territorial la crisi que hem travessat i que travessem encara planteja per la transformació i la gestió del territori a Catalunya. Deixeu-me que m'hi refereixi molt breument. El primer repte que la pandèmia ha plantejat des del punt de vista territorial és el del poblament. En el darrer trimestre de l'any 2020, el 30% de la població de Barcelona afirma que marxaria a viure fora de ciutat. Un de cada tres. No? I d'ençà des de fa un parell d'anys, el percentatge de població que expressa el desig de deixar la ciutat gairebé s'ha doblat. Direu, home, això és un clàssic, no? Perquè el reflux de la ciutat en temps d'epidèmia l'hem trobat tota la vida, no? des de De Foe, a Boccaccio, etc. Però és veritat que en la crisi actual hi ha un seguit de factors que propicien encara més aquesta voluntat de sortir de les àrees urbanes. No? Les diferències en les condicions de l'habitatge que s'han fet tan paleses en aquest període, les oportunitats del teletreball, les facilitats de les comunicacions, la dispersió territorial dels serveis, i es tracta en part d'elements ja existents, no? Però que l'esclat de l'epidèmia, amb la percepció del risc, amb l'evidència de les condicions del confinament, ha posat de relleu i en valor. No? I així, amb raó o sense, la residència en àrees de baixa densitat, no? cap a terres que normalment sembla que no, que més aviat tendien a perdre població, ha aparegut com una possibilitat desitjable, atractiva, viable per una part important de la població urbana de Catalunya.
Val a dir que no sembla pas que aquesta crida al camp, crida del camp, com si fos la crida del bosc del Jack London, no, impliqui la voluntat majoritària de reprendre la vida rural, no? Ni un renaixement tampoc consistent de les experiències neorurals dels anys 70, dels anys 80. No? Més aviat el que les circumstàncies actuals permeten, o permeten, si ho voleu, per uns quants, no? És residir en àrees de baixa densitat sense renunciar a les formes de vida i a l'accés de serveis que es gaudeix a la ciutat. Més enllà doncs, de la retòrica ruralista, no? L'aspiració majoritària sembla més aviat la de la casa amb jardí, la del teletreball, la de la compra per internet, la mobilitat assegurada pel vehicle privat. És una tendència que els geògrafs sabem que ve a afegir-se a un moviment de fons. Quin és? El de la pèrdua de pes relatiu de les principals àrees urbanes respecte al conjunt de Catalunya. Això nosaltres ja fa anys que ho expliquem, els demògrafs, Barcelona perd pes relatiu sobre el conjunt de Catalunya, el pes relatiu de Barcelona sobre el conjunt de Catalunya és avui inferior al que tenia a començament de segle XX, l'àrea metropolitana sencera, no?, que havia arribat a plegar la meitat de la població de Catalunya, avui és només el 40%, la regió metropolitana tota sencera està estancada i perd pes. En Josep Iglésies, no?, que parlava de Barcelona com aquell pop gegantí que estén permanentment els seus tentacles dins les comarques del seu veïnat i les absorba. Avui aquesta ja no és la realitat. Aquí hi ha un primer repte de gran abast, de gran importància, i que depèn de com es resolgui, aquestes tendències podrien tenir com a resultat efectes molt positius, l'enfortiment de la xarxa de ciutats petites i mitjanes, però també podrien comportar una nova onada de dispersió urbana, com la que ja van conèixer en les darreres dècades del segle XX, amb conseqüències més aviat nefastes, no? Tant des del punt de vista de fragmentació dels espais naturals, d'ocupació de sòls d'interès agrícola, d'increment de la mobilitat privada i també d'aprofundiment de la segregació residencial. Com en tota epidèmia, les conseqüències més evidents de la crisi generada per la Covid ha estat la reducció de la mobilitat, i aquest és el segon gran repte, no? I aquesta s'ha palesat tant a nivell global com a nivell regional com en l'interior de les àrees urbanes. I això ha tingut, des de la nostra perspectiva geogràfica, dos conseqüències principals. La primera és una paradoxa, no? Abans s'esmentava David Harvey. Harvey va explicar ja en els anys 80, en aquella obra que recentment ha estat en part publicada per la Núria Benach i la Bel Albet, recuperada en una publicació de la seva sèrie d'espais crítics, no? Doncs Harvey va explicar com va plantejar la paradoxa de com l'abatiment de les barreres espacials, en comptes de resultar en una disminució de la importància del lloc, resultava en un enaltiment d'aquesta importància. Ara ens hem trobat que la recuperació de les barreres espacials, la recuperació de les barreres de la mobilitat, han resultat també en un increment de la importància del lloc, perquè tots hem pensat més en allò que ens afectava del nostre lloc. Des de la pròpia casa, i tots ens hem reconsiderat com era casa nostra, no? Com també les dotacions del nostre país, la nostra capacitat d'autoabastir-nos, etc. Aquí hi ha tot un primer tema de gran importància que ara no tenim el moment de... S'ha produït també tot l'esclat de les noves formes d'accés a la feina, als serveis, l'esclat del teletreball, l'esclat del telecomerç i, finalment, un altre aspecte particularment vistent ha estat la disminució de la mobilitat urbana. Estem habituats a concebre la mobilitat com un signe d'estatus social, no? Qui més té, més es mou. Però en la situació en què la baixa i no l'alta mobilitat ha esdevingut un bé molt preuat, un bé molt preuat per protegir la pròpia salut, la dificultat de la població més vulnerable
per reduir els desplaçaments, per quedar-se a casa, com ens demanaven les consignes, s'ha fet també molt evident. Avui, en la situació de la pandèmia, aquell que més ha tingut ha sigut el que més s'ha pogut no moure, no el que s'ha... El repte de la cohesió és el tercer. Aquí hi ha tot un tema enorme que se n'ha parlat en sessions de l'Institut, també, no? Que és el tema de la incidència diferencial de la pandèmia sobre els diversos grups socials. En Miguel Solana i l'Anna Ortiz aborden aquesta qüestió en un dels capítols i mostren també mostren allò que ja sabem per les dades de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, per les dades que doncs, també han estat publicades en diverses revistes científiques, com efectivament hi ha una relació inversa entre la incidència de l'epidèmia i la renda personal i la renda territorialitzada. No és aquí ara el moment d'entrar en els factors socials i que poden contribuir a explicar aquesta diversa incidència. Però sí que criden l'atenció sobre un tema particularment geogràfic, que és el tema de la segregació residencial, de la tendència dels grups socials a separar-se sobre l'espai. No? I aquí cal tenir en compte que la crisi actual ha vingut a afegir-se a una crisi molt profunda, que és la que arrastraven des de l'any 2008. No? A l'hora d'explicar les desigualtats espacials en les condicions de vida a Catalunya, potser també a l'hora d'explicar la diversitat en la incidència de l'epidèmia, la segregació residencial resulta avui notablement més rellevant que altres oposicions clàssiques que ens havien preocupat molt com a geògrafs. L'oposició entre grans àrees geogràfiques, entre les diverses grandàries de la població, entre l'eix urbà-rural. No? Avui, la separació de les persones i de les famílies sobre el territori en funció de la renda se'ns mostra com un factor potser més explicatiu que aquests altres. Vaig acabant. La crisi sanitària s'ha vingut a afegir, ara ens ho deien, a una altra gran commoció d'abast planetari, no? que és el que era el provocat pels efectes de l'acció antròpica sobre el clima, la biodiversitat i els recursos. Els autors del llibre el que evidencien és que no es tracta de dues crisis sobreposades, independents. I al contrari, no? Ens venen a dir atenció que la salut humana, que això que ens està passant, no? està estretament lligada a la relació que mantenim amb l'entorn i que determinades pràctiques, la deforestació, els monoconreus, la ramaderia intensiva, incrementen el risc de que apareguin i que es transmetin noves malalties infeccioses. Des de la perspectiva geogràfica, aquí hi ha dos grans temes, no? que ens afecten també molt directament, que és el tema del canvi dels usos del sòl i la qüestió de la transició energètica. No ens hi estendrem ara, eh? estan tractats extensament en el volum. Algú ens truca. Pel que fa als usos del sòl, Catalunya ha conegut en els darrers anys una sèrie de canvis substantius, no és veritat? En menys d'un terç de segle, no? segons si mirem les dades del CREAF, veiem que el sòl dedicat a usos urbans s'ha multiplicat gairebé 4 vegades. No? Al mateix temps que es reduïa l'espai dedicat als conreus, l'Ignasi Aldomà ens ho ha explicat, i avança els espais forestals. No? Hi ha un canvi de molta profunditat aquí i l'altre repte fonamental que tenim aquí és el tema de la mitigació del canvi climàtic i l'adaptació als seus efectes a través de la transició energètica. És un tema al qual recentment també la societat ha dedicat una jornada molt, molt interessant, no? en la que ens van explicar, president, el repte que suposa el tractar de canviar de sostenibilitat a canvi de sòl, no? I ens van venir a explicar, i s'explica també en el volum, no? quins són els requeriments en termes d'ocupació de sòl que suposa la transició energètica cap a les renovables amb les tecnologies actuals.
i hauríem de dedicar, ens diuen, un 2% de la superfície de Catalunya, no? Uns 600 quilòmetres quadrats, gairebé la superfície de la comarca del Vallès Occidental. El darrer repte, i vull acabar perquè m'extem massa, que planteja, jo diria, la lectura del llibre, és el tema del govern. I si voleu, del govern en un sentit ampli, no? I l'ha plantejat a tots els nivells d'escala. A escala europea s'ha fet evident les potencialitats i també les mancances del projecte europeu, no? Com ha permès, per exemple, mal que bé, acordar tots uns mecanismes per l'adquisició de les vacunes amb tots els seus problemes i també per fer front a la crisi econòmica. I al mateix temps ha evidenciat també on són els problemes de transparència. A escala dels grans estats d'Europa Occidental, França, Alemanya, Itàlia, tots han tingut les tensions enormes de conciliar la lògica de l'estat westfalià amb la proximitat necessària per al govern d'una situació d'aquest tipus. En el cas espanyol, aquesta situació encara s'ha incrementat molt més, no? Per què? Perquè nosaltres arrastrem les herències històriques d'un dèficit de governança, de bloqueig institucional, de crisi política que s'ha fet molt palesa en la darrera dècada, no? I això a Catalunya s'ha concretat, ens ho deia abans en Jesús, no? Amb aquest atzucac del que es parla en el llibre, no? Aquest atzucac polític. D'aquesta manera podem afirmar que a Catalunya la crisi sanitària, econòmica i social, està clar, se n'hi afegeix aquesta quarta. La crisi política. I això és el que evidencia la lectura que en aquest llibre es farà de la crisi que travessem. La necessitat de canvis polítics i de noves polítiques a tots els nivells d'escala. I des de la perspectiva territorial, a Catalunya, potser es podria dir que les anàlisis aplegades en el volum mostren la necessitat de polítiques que permetin endreçar els usos del sòl, enfortir la xarxa urbana, fer front a les necessitats de la mobilitat, assegurar l'accés als serveis bàsics, lluitar contra la segregació, mitigar el canvi climàtic, etc. És clar, per avançar cap a aquests objectius caldria, entre altres coses, enfortir el planejament territorial, reduir la necessitat i l'impacte dels desplaçaments, fomentar l'habitatge assequible, etc, etc, etc. I resoldre, en Jesús no em deixarà que no ho digui, i resoldre la sempiterna qüestió de l'organització administrativa del territori català. Jo diria que de la capacitat de la ciutadania de reclamar els propis drets, d'impulsar aquests canvis, en depèn en molt bona mesura la superació dels reptes que la pandèmia Covid-19 ens ha posat al davant. I en tot cas, el llibre que avui presentem és una bona eina per contribuir a aquesta tasca. I per tant, jo crec que correspon de felicitar els autors, l'editor, la societat, l'Institut, per haver-lo fet possible. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies per aquest resum, que és l'epíleg tan encertat que has escrit pel llibre. Jo he trobat diverses coses, m'ha semblat, amb la lectura del llibre. Per un cantó, m'ha agradat moltíssim veure que la geografia total no s'ha perdut. La geografia no és només la física, que és la que a mi em van ensenyar en la carrera de Biologia, sinó que és la humana, l'econòmica. S'ha parlat també de topografies mèdiques, que en certa manera, ja que el Covid es troba aquí dintre ben palès, doncs també se li podria donar aquest nom. Una altra cosa és que el llibre és necessari, ja s'ha dit que fa més de mig segle de la geografia de Catalunya de la EDOS, per tant, tocava posar-lo al dia. I potser, malgrat el títol i que la Covid, com deia, doncs, es mou per tots, gairebé tots els capítols,
potser ha sigut una mica l'excusa, perquè si no hagués, no, la pandèmia no l'haguéssim patit o hagués sigut més suau, tot i així calia fer una revisió de tots aquests aspectes de com ha canviat el país en aquests 50 anys i escac, que ha canviat moltíssim per la pandèmia, clarament, però per molts altres aspectes econòmics, socials, demogràfics, etc, etc. I polítics, naturalment. Hi ha diferents aspectes a comentar. A mi m'agrada, m'ha agradat el llibre, enhorabona als autors, a la societat que va tenir idea, qui l'ha fet possible perseguint els autors i publicant. Ja sé que les obres col·lectives són molt complexes, siguin en paper o siguin digitals. Els autors tenim una manera de fer que difereix d'una amb una altra i conjuminar i unificar una obra d'aquesta mena et dona molta feina. Per tant, enhorabona i comparteixo el patiment que heu tingut. Hi ha dues coses que volia dir. Una s'ha esmentat ja. L'Institut ha sigut, segurament no pas l'única entitat, però sí ha sigut molt sensible a la situació que la Covid ha plantejat, de manera que les cinc seccions de l'Institut i algunes de les seves societats filials, a part de la Societat de Geografia, han participat en uns debats d'un nivell extraordinari, ara deu fer un mes aproximadament, que espero que acabin els textos que han sortit, que acabin publicant-se amb un volum, sobretot els aspectes mèdics, biològics, però també tots els demés, com en certa manera aquest llibre recull. I volia dir això no tant per dir que ja s'havia fet alguna cosa, encara no està en paper, ni molt menys, sinó per dir que un dels esforços importants que han fet els autors d'aquests debats i que també veig reflectit aquí, la Núria s'hi ha referit, és que sense perdre gens del nivell acadèmic necessari, el llenguatge és adequat perquè la societat l'entengui. No és una obra de divulgació, però ningú es pot sentir espantat quan llegeixi el capítol que sigui, allò que s'hi diu sobre la població, sobre la biodiversitat, sobre el territori, perquè s'ha fet de manera que sigui entenedor. Què és el que jo crec que l'Institut està començant a fer? Ho havia fet ocasionalment en el passat, però està començant a fer no només divulgació de la ciència de les humanitats quan cal, sinó sobretot fer publicar, ja sigui en paper o digital, obres que no causin una mica l'enuig i la retirada dels possibles lectors, dels ciutadans mitjos, per dir-ho així, no? Que no vegin que és un text massa acadèmic, jo d'això no hi entendré, per tant, pot ser molt interessant, però no obro el llibre. Això s'ha evitat aquí i me'n felicito. Un aspecte, no puc deixar-ho de cantó, naturalment, com a ecòleg, els capítols sobre la biodiversitat, el paisatge vegetal, etc., m'han interessat especialment. I recordo una cosa que vaig llegir no fa pas massa, quan s'estava debatent, ara la cosa ha baixat una mica, s'estava debatent la possible implicació de tota una sèrie d'espècies animals en la propagació del virus de la Covid i de molts altres. I recordeu que al començament de la pandèmia, sobretot a la Xina i altres llocs, però especialment a la Xina, es van matar milers d'animals dels que hi havia als mercats perquè semblava que fossin pangolins, fossin ratpenats, els que fossin, semblava que podien ser els culpables. Sembla que, deixant de banda altres espècies, els ratpenats, especialment els frugívors, aquests animals tan grans que mengen fruita i que són propis d'ambients tropicals, tenen les condicions fisiològiques que els hi permeten tenir fins a una vintena de virus diferents que no els hi causen problemes. Però, en canvi, poden transferir aquests virus a altres animals i als humans. I en aquest debat de que els ratpenats ens causen els problemes, jo havia llegit una cosa sorprenent que em recordava el que havia proposat un president americà fa molt temps
per combatre els incendis, era arrasar els boscos, així no hi hauria llenya per cremar. No? S'havia dit, bé, si els ratpenats tenen tants virus que poden transmetre les malalties als humans, eliminem els ratpenats. Si resulta que viuen en boscos o en coves, arrasem boscos i coves. No? A part que això és absolutament impossible, en certa manera ho estem fent sense que hi hagi un programa determinat, ho estem fent des de fa segles, això d'eliminar biodiversitat, però si el problema del traspàs dels virus que causen malalties, epidèmies i pandèmies, aquests, els del Covid i altres, és que passen dels animals als humans, quan els humans entren en aquestes àrees forestals, en aquests boscos, en aquestes selves, i aquesta comunicació es fa més fàcil, doncs clar, és una manera d'assegurar que seguirem estant infectats pels virus dels milers d'espècies que en tenen, que no els hi fan res o que suporten aquestes malalties i nosaltres no les suportem. Per tant, això és, vaja, no només és insensat, sinó que no té cap mena de possibilitat real. Res més, felicitar els autors, ja ho he dit, a la societat, i ho he comentat al començament, la Societat Catalana de Geografia és una de les més actives de l'Institut. El president ha recordat que jo estic en funcions, d'aquí dos mesos ja no seré president de l'Institut, tindreu una presidenta, però si alguna cosa estic content d'aquests 8 anys, que han estat dos períodes de presidència, si una de les moltes coses que em complau és que he pogut assistir a molts actes com aquest, on o bé seccions, o bé grups de treball, o bé societats han presentat algun llibre, haig de dir que pocs de la consistència d'aquest, o bé han presentat el resultat d'una recerca, o bé senzillament han estat unes jornades per parlar d'algun tema concret. Ha sigut especialment fàcil ser president de l'Institut tenint com tenim els membres a les diferents seccions i els socis de les societats que fan que els estudis al nivell acadèmic siguin els que han estat, i aquest llibre n'és una bona mostra. Per tant, estic molt content d'haver pogut compartir amb vosaltres durant aquests 8 anys, gairebé, d'aquí 2 mesos farà 8 anys, la presidència de l'Institut. Moltes gràcies, enhorabona als autors, i com a membre ras de l'Institut suposo que ens seguirem veient durant molt de temps. Moltes gràcies.